A l'ésser humà, moltes de les coses que normalitzes perquè les veu freqüentment. És la manera de normalitzar. Veure una dona en ciència és la manera de normalitzar que les dones poden estar perfectament en ciència. Totalment. Veure una dona presidenta d'un país és la forma de normalitzar que les dones poden ser presidentes d'un país. Aquí no tenim historial de dones presidentes, per exemple, en aquest país nostre. I sembla com que no puguin ser-ho. Ni en la majoria de països Ni en la majoria. s'ha donat un exemple concret en algun país i prou, O sigui, no n'hem tingut referents en aquest sentit, sí. O sigui, la forma de normalitzar-ho és veure que això pot passar i que no s'enfonsa l'economia del país, ni s'enfonsa el país, no es fa, saps? No s'obre la terra i engoleix el país, sinó que pot ser perfectament compatible, no? Una dona en aquella posició. Doncs això és una mica el mateix, no? Veure els nens vestits amb colors... És una forma de normalitzar. Sí, serà la manera de normalitzar que els colors no tenen sexe. Si no, continuaran tenint sexe. Per molt que diguem, si després no ho veuen, s'ha de... Saps? Hem de donar l'exemple.